Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Tenim les vinyes connectades per USB. Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Som els avis més catxondos de l'internet. Orgue, ara em penso que se m'ha penjat el Windows. Ei, jovent, ja estem aquí. Molt bona nit a tots. Jo sóc en Jaume. Jo sóc en Miquel. I això és Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Molt bé, ens ha quedat bé aquest. Molt bé, avui parlarem d'un tema molt important en una de les parts de dintre de l'ordinador, que és la font d'alimentació. Sí, senyor. Però no us penseu que aquesta font d'alimentació és una font d'aquestes de vidre plena de coses bones per menjar. I tant que no. Però bueno, podria ser una miqueta bé el mateix, Botifarres de perol, pa amb tomàquet, bull blanc. Bueno, la font d'alimentació doncs fa el que diu el seu nom, serveix per alimentar d'energia l'ordinador. Pel truc, somaies, xistorres, fricandó. Molt bé, nois, la font d'alimentació, podríem dir que és el que connecta el nostre ordinador amb l'energia elèctrica que corre pel món. Salsitxes, escudelles, cardolla, peus de porc. Bueno, i a més, dintre de la font d'alimentació hi ha un piuet que podem tocar i podem triar si volem que passi l'energia elèctrica o que no, que sigui encès o apagat, és com els interruptors aquests de la llum de casa. Botifarres dolces, els que li va d'en anxoves, bacallant, xamfaina. Bueno, doncs per aquesta setmana ja en tenim prou, d'aquest programa d'informàtica de nivell amb en Jaume i Miquel. Ens veiem la setmana que ve i ara apagaré la font d'alimentació d'en Miquel. Tic! L'hem pagat. I ara l'encendré. Tic! Arròs a la cassola, vedella amb bolets, cargols a la llauna. Font d'alimentació. Calçots. Sí, senyor. Oli, acetonites.